Per a mi, la bellesa és la meravella de les meravelles. Tan sols els superficials no jutgen per les aparences. El vertader misteri del món és el visible, no l'invisible. La bellesa té tants sentits com modalitats l'home. És el símbol dels símbols. Ho revela tot, perquè no expressa res. La bellesa és una forma del geni, més alta, en veritat, que el geni, perquè no necessita explicació. És una de les grans realitats del món, com el sol, o la primavera, o els reflets en l'aigua fosca d'aqueixa petxina de plata que anomenam la lluna. No pot ser posada en dubte, té el seu dret diví de sobirania. La bellesa és l'única cosa que el temps no pot danyar. Les filosofies s'enderroquen com arena. Les creences passen l'una rere l'altra. Però allò que és bell és un goig per a totes les estacions, una possessió per a tota l'eternitat. El sentit de totes les coses belles, creades, resideix tant, almenys, en l'ànima de qui la contempla com en l'ànima que la va produir. La bellesa, com la saviesa, estima l'adorador solitari. Totes les coses belles pertanyen a la mateixa època. Així, aquells que no estimin la bellesa més que la veritat mai no podran conèixer el més íntim sagrari de l'art.